Ara l'hivern del nostre deshonor s'ha convertit en gloriós estiu amb aquest sol de York i tots els núvols que havien enfosquit la nostra casa jeuen colgats al fons de l'oceà. Us cal algun altre motiu per comprar aquest volum? Us recomano que llegiu en veu alta a casa, que us deixeu penetrar per la meravellosa traducció d'en Joan Sallent d'aquestes peces de Shakespeare.